Estem aquí avui a l'inici, a la inauguració del congrés IT World Edu, que és un congrés on es parla de la integració de les tecnologies i com les podem relacionar amb l'educació, com les podem aprofitar pels nostres projectes educatius. I hem compartit amb els assistents un taller de cuina. Han elaborat diferents receptes i hem pogut compartir una estona. Hem compartit també amb ells el projecte Pesa i Pensa. Tenim la nostra pròpia app on els nens i nenes introdueixen les dades i les reflexions que fan al respecte. Doncs hem compartit amb ells aquest projecte i esperem en aquests dos dies poder compartir moltes altres coses.